Segona part de l'Àrtic d'avui dimecres, en què rebem a un dels cantautors més inquiets, iconoclastes i personals, podríem dir, del panorama musical català. Perquè el Joan Colomo és d'aquells músics que no paren de donar-nos alegries, tot i que aquest vespre ens ve a parlar d'un disc trist, que és el títol del seu nou àlbum. Joan Colomo, què tal, com estàs? Molt bé, molt content, de tornar-nos a veure aquí. És la paradoxa, no? Estàs content, però fas un disc trist, però sí, però no. La tristesa del disc té alguna cosa a veure amb la fatiga pandèmica? És un sentiment de sèrie? És una paradoxa? Era una mica una reflexió prèvia a la pandèmia. Jo el disc el vaig començar a treballar abans i era una mica veure el que ens envolta, veure cap a on va el món, cap a on va la humanitat i veure que no hi ha massa llum al final. Sí, la tristesa és més com en clau col·lectiva que individual, que introspectiva. Sí, no, realment jo en el moment que vaig escriure el disc estava supercontent i superfeliç de la vida. I sí. Després l'any es va anar complicant, han passat unes quantes desgràcies, però bueno, sí, potser tenia un punt premonitori. I allò de qui canta els mals espanta, ho subscrius? Totalment, és una mica aquesta és la reflexió. De fet, la cançó Himne de la melangia que apareix en el disc parla d'això, de cantar la tristesa com una cosa que és inevitable. No? Cantar la tristesa, espantar-la segons com, espantar-la també escoltant molta música, que estic segura que fas. I tant, tot el dia. Cada dia, m'ho estic imaginant. Va, parlarem d'aquest nou disc, que encara no tenim físicament, però que ja hem escoltat a les plataformes, i parlarem una mica de la teva carrera, però ho farem abans de fer un repàs, això, la teva biografia i perfil musical, Joan, en menys d'un minut. T'atreveixes? Aviam. Amb 6 discos publicats i una veu i una personalitat inconfusibles, el cantautor Joan Colomo s'ha fet un lloc inqüestionable en el panorama musical català. Nascut a Sant Celoni, era poc més que un adolescent quan va irrompre en l'escena post-punk carregat d'infinita simpatia o, com diria ell, Unfinished Sympathy, tal com es deia un dels grups que va tenir a principis dels 2000. Més tard, el Joan va treure un primer treball en solitari i ho va fer contra todo pronóstico, abans de compartir amb nosaltres la filia i la fòbia d'una música inquieta i juganera, que sap experimentar amb estils i sonoritats del pop amb un sistema que sembla màgic i ple de llum. I ara, sense ànims de fer una enmienda a la totalitat de la seva carrera, el Joan treu un disc trist, però això sí, amb més d'una cançó animada. I per això avui l'hem convidat a l'Àrtic, on farem tot el possible perquè l'alegria guanyi la tristesa. Quantes coses i més que no hem explicat. Uai, hòstia, el recull d'imatges és brutal. Te'l guardarem, et guardarem un petit arxiu. Hem dit 6, en aquest recull, 6 discos publicats, perquè de fet, editat com a tal, el 7è encara no ho està físicament, l'esperem aviat. Les fàbriques estan col·lapsades, perquè està tothom fent discos com a bojos, i mira, el vam enviar fa mesos, però encara no ha arribat. Tot i que avui en dia, publicar-ho digitalment, ja podem dir que ja està publicat. Que ja està publicat, ja tenim nou disc. Tu ets molt d'anar a botigues a comprar disc? O ets jo realment soc poc malòman. Sempre he tingut la sort de tenir gent al voltant que m'anava passant coses guais i tal, però jo no he sigut massa d'anar a mirar d'això, les cubetes dels discos i tal. Però sí, sempre vaig a veure a les botigues de discos d'aquí a Barcelona, sobretot perquè són amics i els vaig a visitar. No ets un José Santos, que tenim aquí a l'equip, que sé que coneixes, que realment és totes les novetats i tot. Sí, no, em costa, intento estar al dia, i avui en dia és molt fàcil també estar una mica al lloro de les novetats. Novetats, com per exemple aquesta, la que ens presentes, aquest disc amb 11 temes, un dels quals, el primer que hem pogut escoltar és aquest. Però on contesta tot això? Aprofito aquesta ocasió per dir-vos ben alt i ben clar, la festa està a punt d'acabar. Això és cançó animada. Joan, volia escriure una cançó animada, dius a la lletra, però no me n'he sortit gaire. A veure, com va anar això, aquest procés creatiu en què dius, bueno, de ritme sí que és animada, sí, la cançó. Sí, no, de fet jo començo a treballar sempre la música de les cançons i jo tenia unes quantes cançons que ja li havia posat lletra i eren tristotes.
i llavors vaig dir, fes una així com una mica de tal, algú buscat una idea així, algo positiu, i m'hi vaig posar, amb la música sí que una mica animada sí que ho vaig aconseguir, però amb la lletra no me'n sortia, i vaig decidir narrar aquest intent frustrat. No? Clar, sona llista una mica de propòsits d'any nou, no? Que vas dient tot el que vols fer, els propòsits que vas intentant acomplir, ser una persona positiva, etc. Però no te n'acabes de sortir. És el que passa amb els propòsits d'any nou. No? Tu ets de complir propòsits o ets de deixar-los a mitges? No, ets un abandonador. No. De fet, una de les altres cançons del disc, això parla una mica de tot trepitjo, però, no, i tant. Però és això. Sí, una mica la meva vida és el que dius, el propòsit d'any nou que no acaba mai de fer-se real. Veiem en el videoclip també, no sé si com a contrapunt d'optimisme, dos vells amics, la Marina Rossell per una banda, els Nadilla Russa per l'altra, són contrapunt de llum? O sigui, per què els reclames en aquest videoclip? Sí, bueno, la idea dels directors del videoclip era això, buscar algú amb energia i tal, i jo i fer jo com d'algun extraterrestre que no acaba de pillar la onda per fer una cançó animada, no? I llavors buscant, pensant en gent així amb energia i amb tal, pues van ser perfectes els Nadilla Russa i la Marina, no? Per intentar-me ajudar amb aquesta missió impossible. Tot i així, hi ha una certa, diguéssim, autoironia, és a dir, que dius vull fer-ho però no me'n surto i mentre t'ho explico no deixen de ser alguns ritmes realment ballables. Dius, volia fer una cançó ballable però no me n'he sortit, però una mica sí, no? Sí, no, totes les meves cançons estan plegades de contradiccions. Sí, així en general seria el titular. Total, sí, perquè sempre em passa, dic una cosa i dic la contrària en la següent cançó i em passa molt en les entrevistes també, que a vegades faig reflexions com uau, tio, què he dit ara? No sé ni el que he dit, però a l'entrevista següent dic el contrari, dic, hosti, en fi. La coherència no defineix a Joan Coloma? Diríem que poder no és la cosa més característica de la meva personalitat. Bé, estàvem veient ara els Nadilla Russa i, clar, estava pensant en el fons, en un món musical en què tothom es coneix i en què hi ha interaccions constants, en el fons ells podríem dir que t'han tornat la visita. Perquè, clar, em ve al cap, per exemple, una visita mítica que tu vas fer també en un dels seus videoclips, que mira, ja que ets aquí, ja que hi som, ja que, ja que hi som aquest moment. Convé recordar-lo. Kit, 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 dos pétals d'espuma, kit, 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 un culo de goma, kit, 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 tres bolas de plumas, kit, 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 tanga y wanderra. Y es que Mariví es una enamorada, una enamorada de cualquier mariconada. Recordem, impossible oblidar-ho, el Joan Colomo fent de José María, que després és Mariví, que el José María i enamorado de los coches del pasado i la Mariví enamorada de cualquier mariconada. Hi ha hagut algú que t'hagi reconegut per aquest videoclip? Algun cop, crec que sí. Per sort, no sé per què. No, el que passa és que em reconeixen familiars llunyans, això de cop. Dos anys després encara m'escriuen del rotllo que t'hemos visto en un videoclip. I avui, precisament avui, m'ha passat una cosa molt estranya, que és que he sentit que algú cridava a Mariví i m'he girat. No m'ho puc creure, de debò, i no anava per tu. Sí, he sentit, Mariví, Mariví, estava a la ràdio, i m'he girat, no m'ha vingut, o sigui que tinc una part ja interioritzada. El portes interioritzat. Mira, no sé si el José María o la Mariví, José María més, que era l'enamorada de los coches, hauria d'escoltar també molt atentament la teva cançó i potser decidir canviar el seu transport habitual per un cotxe, diguem-ne, automàtic, no, més que automàtic, un cotxe elèctric o una bici directament, perquè l'ecologia en aquest disc del Joan Colomo també és molt important. Salvem el planeta d'un col·lapse inoportú, salvem el planeta, fem-ho per al bé comú, reciclem mogudes, construïm més superilles, salvem el planeta, fem-ho per les nostres filles. Un títol que és tota una declaració d'intencions, Salvem el planeta, vull dir, per què complicar-ho? Senzill. Senzill. Distrist, cançó animada, que Salvem el planeta. Distrist, cançó animada. No m'ho he currat massa. No. Salvem el planeta. És cert, els títols vas a la cosa directa, senzilla. Això, sí, per què complicar-se? Perquè, en qualsevol cas, no sé si ets un ecologista de tota la vida o t'has anat com conscienciant amb els anys, amb l'evolució de... Bueno, crec que una mica ve de sempre i el que passa que també, jo que he estat
a vegades fins i tot activista en moltes lluites. El dia d'avui sembla que de les poques lluites que tenen un mínim de sentit i que pot ser una lluita global i que pot ser, i que és una lluita que ens hi va a la vida, doncs és la lluita per salvar el planeta, per intentar revertir el canvi climàtic i per això. Actualment és el teu únic activisme en el qual creus? Actualment ja tinc poc activisme. Ja, jo sóc activista de sofà, una mica això de fer una cançó o una d'això, però sí, no, jo crec en moltes coses, el que passa que cada cop sembla més difícil determinats canvis. De fet, aquesta lluita també sembla impossible, perquè els governants, les grans empreses, que són les que han de fer el primer pas i les que poden canviar una mica la dinàmica, no sembla que facin res. No? Tenim un concert a la vista, Joan Colom, el 19 de juny, al Poble Espanyol. Un concert, poca broma, amb horari infantil, podríem dir, sí. Les dues al migdia. Encara està per concretar, però sí, serà a partir de les dues, horari brunch o horari vermut, una mica així. Sí, la veritat és que, a part del tema aquest pandèmic, que fins fa poc no sabíem si es podria fer a la nit i tal, sí que és veritat que jo, molt del meu públic és ja penya amb fills. I llavors és molt guai que es pugui anar en família a un event, no? Crec que s'agraeix, i jo ho agraeixo, poder anar a un event amb la canalla. No? Diries que la teva és una música per a totes les edats? Perquè no sé si tens un públic molt, molt jove, també, doncs. Sí, no. Bueno, públic jove perquè de retruc pels fills d'això, però ara que miro estic allà enganxat a això de l'Spotify, que pots mirar l'edat de la teva audiència, tots són puretilles. Jo ja he perdut el tren de la modernitat del jovent. Quina franja d'edat estaríem parlant? Doncs està 39-45, és el target. És el target de Joan Colomo. Escolta, dèiem, parlant de famílies, aquest disc trist també hi plana una mica l'ombra del teu pare, escultor i activista antifranquista, com que va ser el Carlos Colomo. Què hi ha del seu esperit en aquest disc? Bueno, la veritat és que a part el meu pare va morir aquest any, al febrer, i tot el disc trist i tot això venia d'abans, i de cop, per això et deia abans el de premonitori, perquè jo en el moment d'escriure el disc no tenia cap mena de tristesa real, i llavors al patir una mort propera, doncs de cop tot agafa una altra perspectiva. Però bueno, espero haver heretat d'ell moltes coses i en principi doncs el no tallar-se la llengua, el dir el que vols dir, intentar doncs fer el que vols fer i ser feliç. No? Creus que ho has aconseguit? Bueno, estamos en ello. Estàs en bon camí? Bueno, de moment sí, no em puc queixar. Per fer un disc trist veig un plantejament optimista, Joan. Sí, no, i perquè al final el resum del missatge del disc és això, és el rotllo. No ens podem deixar emportar per les tragèdies i per tots els sentiments negatius, perquè en veritat ens envolten inevitablement, no? I llavors hem d'intentar riure, i el que deies al principi. No? És una crida a l'hedonisme, una mica, també? Aquesta és una de les meves, també, premisses principals de la vida, no? que és això, estem dos dies i per què patir, no? Perquè, no sé, a vegades ens preocupem per coses que no ens aporten res, no? I, bueno, també això és una cosa que es pot dir quan tens un mínim d'una estabilitat, no? O no passes gana i tal. Hi ha gent patint molt en el món i els del primer món podem fer certs plantejaments, però, bueno, sí, jo crec que ens hem de deixar una mica d'hòsties i passar-ho bé. I aprendre l'alegria de viure, que en diuen. Parlàvem del teu pare, i les teves filles tenen un petit paper també dintre del disc, que les veus d'un sampler, justament de cançó animada. Què tal això de ser pare i cantautor, la combinatòria? Com t'ha canviat la perspectiva? No sé si vital o musical. Doncs bé, no, sí que és veritat que el tema de procrear et canvia les prioritats en la vida, i llavors això ara de cop, el tema feina, el tema creatiu i tal, això per mi ha passat clarament a un altre pla, i durant aquests anys he tingut altres prioritats, i per això també, bueno, i tot el rotllo de pandèmia i tal, això també et fa plantejar-te, no?, coses de rotllo, hòstia, aprofitem el temps, aprofita el temps amb la canalla, estem tot el dia treballant, estem tot el dia liats, no val la pena. La canalla, el públic jove, com deies abans, el tens present i l'has tingut present també en el passat, com per exemple en aquesta ocasió.
Jo aniria i abraçaria aquest Joan Colom aquí envoltat de nens. Això és clar, nou Patufet del barri de Gràcia. Era una sèrie de concerts que també feies per les escoles i tornaràs. Què et donava aquest tipus de públic tan absolutament diferent? Bueno, la veritat és que sortir-se del marc concert estàndard i el, tot el que sigui portar la música a un altre puesto és molt gratificant. Ara, aquest any, per exemple, he estat fent uns tallers a la presó, que de cop és també un altre món, no? Un altre univers, i tot això és molt enriquidor, i amb els nens, bueno, què dir dels nens, no? És que són una meravella. Tallers a la presó, concerts a la presó, també n'has fet, crec. Sí, és això, aquest any he estat a Brians 2, fent amb la mateixa gent que fèiem l'escola de rock en les escoles, doncs ara ho hem portat amb els presos i ha sigut una experiència també molt, molt intensa i molt, molt brutal. Tot tipus de públic, diguéssim, han passat per la teva música. Han patit. Han patit la teva música. Més enllà de la teva carrera en solitari, com tenim el tema d'Unfinished Sympathy o el Stay Dune, que no sé si encara estan vius com a tals o què? No, el Stay Dune és el grup de tota la vida que mola que no ens hem dissolt mai, tot i que és això. Estan latents. Estan latents. Avui precisament he rebut un missatge amb una gravació del 2005, nosaltres intentem fer una cançó i una cosa terrible, i llavors, però és això, és l'amistat, sobretot el tema de que els grups, i jo veig com una manera col·lectiva de compartir la música i l'amistat i tal, i amb en Finis estem una mica en el mateix punt, de que quan ens puguem trobar ens posarem a fer cançons i amb ganes boges de tornar a pujar a la furgoneta amb els companys, no? De moment, en solitari, el Joan Colom ha publicat el seu nou disc, un disc trist, però que hem dit que ens ha donat bastantes alegries i ens ha fet riure, fins i tot, diria, i moure'ns a bon ritme. I abans d'acomiadar-te i abans de recordar el proper concert el 19 de juny, hem de passar ara pel qüestionari àrtic. Joan, jo llanço una afirmació, et sona, no?, més o menys? Ho recordo. Tu dius àrtic, és que sí, antàrtic és que. Antàrtic era que no, no? Va, la primera. A la vida tens més fílies que fòbies, àrtic o antàrtic? Àrtic. Sí? Bueno, no estic molt convençut. Ara, hi havia un disc teu que es deia així. Sí, va. Va, passa'm un exemple de 50, cada. 50-50, home... Una filia. El cigaló de Rompujol és un dels meus tòtems. D'acord, i una fòbia? Doncs... Mira, veus, ara em costa més això. No, a tot, a la hipocresia, tot. També, jo crec que està molt equilibrat. Però no tens fòbies als gats o a les aranyes o així? No, bueno, mira, en una de les cançons del disc que explico que més que fòbia és por, les oques i les gallines. Ah, em fan molta por. Espera't, és que aquesta és la següent pregunta. Hòstia, l'estic rebutjant tot. Hòstia, bueno, rebutjem el guió, o sigui, els guions estan per saltar-se'ls, Joan. Dava, ets un home profundament poruc, perquè això de les oques i les gallines m'ha commocionat bastant. No, però bueno, les gallines són terrorífiques, són petits dinosaures que no saps cap on aniran i et poden arrencar un ull. I les oques, sobretot, si... Són petits. En sèrio, són molt ràpides. D'acord. I les oques jo és que tinc trauma infantil, perquè quan tu ets així, una oca et treu un cap. I són molt agressives, molt violentes. De fet, les pots tenir en comptes un gos perquè et cuidin la casa. De fet, per això molta gent té oques. Gent té oques perquè cuidin la casa? Sí, són territorials i molt, molt agressives. O sigui que fòbia justificada, però també dius que tens por, i això és un altre registre, a compromisos i malentesos, que sí, no t'agrada el compromís. No, em costa la responsabilitat i tot això, sí, no? Jo m'agradaria ser un nen tota la vida, i els malentesos també és una cosa que... Perquè jo m'agrada quedar bé amb tothom, no porto bé allò d'això, i quan quedes malament amb algú i perquè a sobre ha sigut per un malentès, no? Pues em fa... no m'agrada. Defugim els conflictes, ànima lliure. Sí, totalment. De fet, en aquesta línia seguiríem definint la personalitat de Joan Colom. Si hi ha dues paraules que et defineixen realment, Joan, són desbordat i despistat, àrtic o antàrtic? Àrtic, sí, sí, sí. Això és material que traiem de les teves cançons, sí, sí. No, que sí, estem fent psicoanàlisi. És així, no?
no, tot em sobrepassa, la vida és que és molt difícil existir en aquests temps que corren. Aquest jo crec que és el titular de l'altre, és difícil existir. Bueno, a algú no li costa tot, bueno, clar, no, hi ha coses que sí que són més easy. No, i si ets despistat és més fàcil que et desbordis, sí, jo puc empatitzar. Escolta, següent, a veure aquesta, encara li tens mania a la teva pròpia veu, Joan, Àrtic o Antàrtic? Molta. Àrtic? Sí, Àrtic. A la veu i a mi mateix, o sigui, ara m'encantaria veure aquest programa, però no sóc incapaç de veure'm, em caic fatal. De debò? Sí, però sí. Això, no, com no ho has treballat, segur que hi ha molta gent que ha passat per teràpies, ja, ha fet autoanàlisi. No, jo ara mateix estic content amb el que estic dient i tal, però després ho veig i dic, hosti, quin tio més idiota. Però quina autocrítica més salvatge. No ho puc evitar, és així, no és autocrítica, és jo és com em veig. Bueno, sí, potser és tinc això, un filtre que em fa veure'm així. Ets carn de divan, eh? No carn de sofà vermell, sinó carn de divan. Sí, va, sí. I per acabar, t'estàs plantejant començar una carrera de comediant stand-up, Àrtic o Antàrtic? És Antàrtic, però ara m'has donat una idea que poder sí que... Poder que sí que m'ho plantegi. Home, coles molt monòleg, no? Sí, no, realment, si no tinc que cantar, mira, almenys ens estalviem les desafinades i els galls. Però jo t'he vist el concert realment molt còmode amb el públic, fent broma. Sí, m'agrada improvisar i això, però com et deia, després veig un concert gravat i dic, tu ets burro, que calla't la boca i toca... Ai, mira, Joan, de veritat. Calla't la boca i toca el tema, però bueno, sóc així. No, l'autoestima aquesta s'ha d'anar reforçant, en qualsevol cas. Deu fer sentir bé tenir aquest nou disc publicat, 11 temes curts, intensos, més animats, molt més animats del que podria indicar el títol d'aquest disc trist del Joan. Sí, molt content, no, i després d'aquest any de tan parat tot i d'això, ara és una alegria. 19 de juny, al Poble Espanyol, sessió de migdia tarda, i serem, no faltarem. Que guai, ens veiem allà. Gràcies. A tu. Bona nit.